Gràcies, presidenta. Ara fa quasi dos anys ja de la signatura del Pacte per la Infància. En feien balanç també la setmana passada en la Comissió d'Infància amb la compareixença de la consellera de Benestar. El pacte va significar un salt qualitatiu en les polítiques d'infància i adolescència, aconseguint consens en les línies estratègiques i també tots plegats ens vam comprometre a complir-lo amb programes específics, cosa que entenem no està fent el govern, quan des de departaments com ensenyament, salut o economia s'impulsen mesures que clarament hi entren en contradicció. I és al respecte que voldríem conèixer l'opinió de la consellera com a màxima responsable de les polítiques d'infància i de desplegament del pacte. Respon la consellera Neus Munté, consellera de Benestar Social i Família. Moltes gràcies, presidenta. Senyora diputada, que la protecció a la infància i a l'adolescència és una prioritat d'aquest govern, més enllà d'una obvietat, és ben cert. I es demostra que comptem amb molts instruments, no només al pacte, que m'hi referiré també per descomptat, i li agraeixo la primera part de la seva intervenció, valorant com a instrument de consens l'existència del pacte, sinó que són molts altres els instruments on és una constant aquesta voluntat de protecció a la infància i l'adolescència, des del Pla Integral de Suport a la Família fins al Pla contra la Pobresa, amb una dotació de més de 260 milions per lluitar contra la pobresa infantil, com fins i tot amb l'acord pel diàleg social permanent. Una prioritat de govern, com li deia, que es manifesta també amb el que va ser una voluntat pionera, que ha estat reconeguda a Europa, de disposar d'un instrument on ens hi poguéssim trobar tots i on aquesta prioritat es centrés en una prioritat de país, de la societat catalana sencera. És cert, vam tenir ocasió fa escassament una setmana de fer una valoració de gairebé els dos primers anys de vigència del pacte, un pacte amb uns grups de treball, amb uns eixos, amb uns objectius clarament definits, amb els seus indicadors i amb el seu abast pressupostari, en el qual hi han participat més de 380 persones, entre experts, membres de les entitats signants del pacte, més de 70, com vostè sap, i la meva opinió i la del conjunt del govern és que el pacte s'està complint satisfactòriament i que són molts els aspectes, són moltes les partides pressupostàries, precisament des d'àmbits o des de departaments com el d'ensenyament i com el de benestar social i família, que s'han incrementat precisament per poder donar més solidesa en aquestes accions i polítiques. Pot repreguntar la diputada Núria Ventura. Entenem, consellera, des del nostre grup parlamentari que no han fet prou, ni tot el que han fet, evidentment, ho han fet del tot bé, perquè les dades són les que ens mostren una societat que no ens agrada, una societat desigual, i són les proves de que les polítiques no són prou efectives. El pacte es fixa com a principal objectiu assolir la igualtat d'oportunitats en una societat basada en la inclusió, i la desigualtat creix de manera alarmant, quasi en un 30% d'infants en risc de pobresa, mentre el govern ens diu que no pot fer més. El pacte fixa mesures per garantir l'educació i una infància i adolescència saludables, però el govern acaba retallant en salut, per exemple, tant en serveis com en accés al sistema, sobretot en la detecció i tractament de malalties de salut mental. La FEDAIA ens alertava precisament ara fa uns dies que a les consultes mèdiques arriben nens cada vegada més menuts amb falta d'estimulació, trastorns de desenvolupament i problemes d'aprenentatge. A les escoles els mestres ens denuncien que els alumnes pateixen més episodis d'estrès i ansietat mentre es demora l'atenció dels infants perquè els equips psicopedagògics de suport, sobretot els CDIAPs, no donen a l'abast per falta d'hores i també de professionals, i continuem sense complir la moció aprovada ara fa quasi un any en aquest mateix Parlament. Problemes d'accés i finançament del 03, reducció d'hores de vetlladors i vetlladores, vulneració del dret al lleure, com denuncia el síndic de Greuges, i entitats que no cobren. Tenim el risc de fracàs escolar 6 vegades més alt en alumnes amb pocs recursos econòmics, i això vol dir avui i demà més pobresa i més desigualtat. Per tant, consellera, li reclamem que lideri des del seu departament polítiques efectives i útils per a la infància, que exigeixi una partida econòmica clara i específica per a aquestes polítiques, que treballi pel desplegament ràpid i eficaç de la Llei de Drets i Oportunitats de la Infància i que velli també perquè mesures de la resta dels departaments de govern no vulnerin els drets dels infants.